govern estable el desitgem tots, legitimitat de les institucions, vull entendre que ho desitgem tothom, les institucions enteses com president de la Generalitat, govern i Parlament de Catalunya. Estabilitat, crec que, bueno, dintre del que es pugui considerar estable, donat el joc que fa l'Estat, antidemocràtic, de no acceptar resultats, en deriva autoritària, bueno, si això li podem dir estable, doncs li direm estable, però és el terreny de joc amb el que juguem és aquest.